Bueno, comença el vlog aquí. Ah, però que això comença a gravar ja. Sí, sí, comença ja. Benvinguts al vlog especial Halloween. Un poco tarde, però sí. I la primera en arribar al pis ha sigut la Maria. Ué! Hola! Què és el que no et va agradar de la Índia? Que segur que hi ha alguna cosa. El que no em va agradar... Potser això, que les parts més turístiques són molt turístiques. No, bueno, això tot arreu. Sí, però allà és com... ¿Qué pasa? Hola. Ah, bueno, tú no saludas ni nada, ¿no? Sí, una mica en total, crec que era. ¿Te gusta la meva habitació? Me encanta la teva habitació. Guau, tío, me encanta el llit que m'has guardat. Joder, fa molt que no us veieu, no? Si t'estàs explicant lo d'Índia. Pordaneses. Hòstia. Què passa? Tens algun problema? No, amb tu, amb ell. Uau. És que clar. Home, què ha de ser? Vale, procedim a posar-nos a cuinar. Sí, a veure si fas Això que ho diguis en primera persona em sembla, si més no, enganyós. Home, qui farà el vlog si no? No has cuinat en la teva puta vida, Enric. Això és mentida, però bueno, una mentida. A veure com són les teves. Ui, no sé què estic rebutjant. Bueno, tinc la meva càmera que és cutre, Oh, uau, vale. però servirà per tindre un altre punt de vista. Si faràs un càmera de seguretat. Vaig al lavabo a dutxar-me, ¿vale? Aviso perquè no facis el vlog, perquè si no se convertirà en un vlog porno i potser l'has de posar en un altre lloc i no al YouTube. Porno lésbico, Bueno, porno sí que lésbico, veus, no? Vale, anem a muntar la segona càmera. Anem al lavabo. De sobte. De esto a Hollywood. Estàs gravant? Sí. Hola! Ara se suposa que hi ha dos punts de vista. O sigui, Marc, surts amb el meu mòbil i jo surto amb la càmera. Vale. Hola! I llavors ficarem més punts de vista o com? Sí, després ja... No estan els plats. Ara t'ensenyo, no estan els plats. Platos. Será fiesta. Esto es que es un desastre familiar. Ets tonto, que va, ja comencem amb el puto vlog. Que l'overbooking que hi ha aquí és la cola del paro d'audiovisuals. Ja, gent que bueno... Yo qué sé, yo tengo pedido con Factos. ¡Ay, míralas! ¿Cómo que hay mírala? Ay, no, ni ¡Mírala! ¡Mírala, que fa un any que no la ves! A la indonesa. La Índia. ¡La Indo! Aquí? Sí. És això embolicat. Elena, tens un regal! Happy birthday to you! Happy birthday to you! Et desitgem, Helena! Happy birthday to you! Abre-ho. Abre-ho, no és el pongo, és una altra cosa. Això, què ho han embolicat? És per tu. Abre-ho. Saltarà algú? Au! La wifi. Fills de puta! Ja, vista, si està matat per entrar més ràpid. A veure, ensenya-ho. Ui, que ja... És el que farem avui. Yuhu! Pues a mí no, para la chica de imagen no me van a coger. Quin sabe? Pues sí. No, però jo estic morint aquesta Pues abrí una a una, no sé qué, y sobra una. Y yo, vale, genial, ya lo tengo, mi vecino de enfrente, li pico a las 10 de la nit. Hola, aquí tens les teves claus. I és que, o sigui, quan em dona no puc parar. Llavors ja se m'ha... Vale. Posaré una música de terror o alguna cosa? Bueno,
¿no? Es que ya me gusta. Estoy notando ya como que no... No te gusta. No, mal cuerpo, ¿eh? No sé per què. Vale, us explico com funciona. En plan, hem de començar amb la planxeta, que és això d'aquí al mig, i hem de ficar tots el dit. Normes importants a l'hora de fer una ouija. Una és que no podem deixar anar el dit en cap moment fins que no haguem acabat tots. Vale, la segona norma és sempre s'ha de dir adeu quan acabem la sessió. I la tercera norma és que no podem fer preguntes estúpides. És un esperit que ha vingut a parlar amb nosaltres, no podem estar fent perdre el seu temps. Ja que això podria fer que s'enfadés i les conseqüències siguin terribles. Hi ha algun esperit aquí entre nosaltres? I ara que hem de moure això o hem d'esperar que... No, la de moure un esperit, sisplau, respecte, hem de fer silenci. Aviam. Vale, va, tornem a fer la pregunta. Hi ha algun esperit entre nosaltres? És broma que ha mogut el dit. Qui ho ha mogut? Vale. Ara pregunta algú més. Ens pots dir quin és el teu nom? Va, això m'ha ratllat, Per què no ens pots dir quin és el teu nom? Vale. O sigui, no li fa gràcia que gravem o... A mí me suena muy mal, ¿vale? Mira, Saps que jo d'això és igual. Va, és que si tampoc ja se posa... Però em fa puta gràcia, què vols que et digui? Ui, com et dic que no em feia puta gràcia? Vale, una cosa. L'esperit ha dit que no li agrada que estiguéssim gravant, llavors jo crec que si ens posem a gravar tots, com amb el mòbil, pues, s'intimidarà i marxarà. Posa't a gravar, tu també, Maria. No veo fallos en la lógica. Vale, tu grava. Què? Què fa? La cançó.